L'amo de Bali m'envia missatges i jornaler. Sa madona i l'or de met sa mà, doni l'or de més tota la gent que hi havia. Voleu escriure en papers sa mort d'en Margalida, que si greu no vot sabia que sí, greu no vot sabia com en seria el procés. Dia 16 de gener, dins can tropell m'encontrava, i en Ju amb Blai m'adugué, i en Ju amb Blai m'adugué noves que jo no esperava. Em va dir si alterat estava, jo li vaig dir no retser. De sa lota m'adugué, de sa lota m'adugué, aquella morta s'encontrava. Jo no hi veia i corria, i a casa seva vaig anar. Com mentre la porta obria, com mentre la porta obria, sa mare ja em va abraçar. I em va dir Sebastià, i em va dir Sebastià, na Margalida és morta. O punyalada més forta, o punyalada més forta, no la roca cristià. I a vora la vull anar, i a vora la vull anar, que mira la mà conhorta. No n'estic empagaït de contar lo que em passava. I a vora la mort anava, i a vora la mort anava, i en soc o ben entristit. Partiguérem en sa nit, que sa tristó mor matava. I a cada instant mos faltava, i a cada l'instant mos faltava sa força i s'esperit. Quan dins solla vaig entrar, me digueren de seguida, per veure na Margalida, per veure na Margalida, hi hauràs d'anar a esposar. A lo prompte vaig descobrir s'espera d'aquest local, o cementeri d'Ogal, o cementeri d'Ogal, vaig davallar i vaig dir: i aquí s'ha de consumir, aquí s'ha de consumir sa meva mò principal, i sa vida de Rarval, i sa vida de Rarval en aquell món existir. Quan la varen enterrada, jo i aquell germanat seu, vaig dir: Margalida amada, vaig dir, Margalida amada, jo per tu pregaré Déu. I a dins el pensament meu, i a dins el pensament meu, sempre tendré retratada. Adiós, Margalideta, Margalida t'adiós,
Déu del cel, qui és piadós, Déu del cel, qui és piadós, allà tindrà Margalida. I jo n'acabà sa vida, i jo n'acabà sa vida, que mos hi vegem tots dos. Per lo prompte i lluny que eren, i és que molta gent los ple, en Sebastià acompanyen-se, bestiar companya Margalida Cervera. I en Sebastià acompanyen-se, bestiar companya Margalida Cervera.